La Biblioteca d'Humanitats és un recurs idoni per als estudiants de lletres. Els seus llibres es distribueixen en diferents sales, cadascuna dedicada a una temàtica. Pots passejar per elles mentre altres companys estudien en silenci i consultar nous llibres o llegir aquells que sempre havies volgut. Pots portar-te fins a 20 a l'hora a casa.